Si m'haig de quedar amb alguna cosa és amb escriptor, amb escriure. O sigui, el meu llenguatge personal és l'escriptura. Llavors, el que passa és que a mi m'agrada molt llançar-me a la piscina de les altres disciplines i de gairebé tot, diguéssim, de la vida. M'agrada molt. A mi jo m'apunto un bombardeig. Em diuen no sé què i... Llavors, si m'haig de definir seria escriptor, però, clar, si puc treballar en una obra de teatre, doncs hi treballaré, com en Four Movements, si puc estar en una banda de rock and roll també hi estaré, i etc. Per mi, l'escriptura és dues coses, molt necessàries, molt vitals per mi. Una és que, m'ha fet molta gràcia quan m'ho has dit tu abans, que tinc molt poca memòria jo. Llavors, escric i m'ho invento tot perquè no ho puc recordar gaire. Llavors, tota l'estona m'he de barallar amb mi mateix i és com la meva manera de reconstruir-me perquè em vaig caient a trossos, no? Llavors em reescric. I no és que em reinventi, no és en plan de em reinvento la meva vida i tal, sinó reconformo tot l'espai vital a través de l'escriptura. I l'altra cosa és que, i per això en un moment donat no sabia ben bé si xerrar amb tu amb càmera i gravat i tot plegat, perquè jo, oralment, no és el meu... O sigui, és el meu vehicle de bar, potser, no? Però no és el meu... M'entrebanco molt perquè jo realment penso escrivint. No és que pensi i escrigui, sinó que el meu pensament es desenvolupa amb l'escriptura. Llavors, hi ha moltes coses que les he d'escriure per saber-les, no? Gairebé tot. Llavors, després, llegint el que he escrit, puc entendre el procés de pensament que m'ha portat allà, no? I, clar, per això per mi és molt vital escriure, perquè és com reflexiono i com creixo. El Huckleberry té una estructura completament de Bildungsroman i de... Bueno, sí, bàsicament de novel·la d'aprenentatge. O sigui, és a partir d'una situació xunga inicial, hi ha una crisi molt forta i com una superació, no? És com una novel·la d'aventures o èpica tradicional. I, bueno, era una miqueta... Tampoc l'he de la meva vida, però una història com de supervivència, de com a través de... Mira, parlant dels Four Movements, com a través de l'art i de la creació i de la literatura i de la investigació del pensament a través de la literatura pots arribar a estar molt més content i molt més feliç i ajudar a que les coses funcionin. El Huckleberry el que explica és aquesta història, una història d'algú que li passen coses i fotent la banya a través de l'escriptura més o menys surt. Els dies feliços per mi era com un repte, posar-me a investigar un tipus de prosa que fos molt mastegable, una cosa, intentar aplicar composicions i coses de la pintura al text, no? Llavors, que llegissis el text i el poguessis veure, no? Com està engrumollat i tal. I a l'altra banda, que fos llegible i que no fos dedicat a les èlits acadèmiques, ni la gent que ens dediquem a això, només que els meus amics més intel·lectuals se'l llegissin i que bé, sinó que se'l pogués llegir la meva cosina i li agradés i hi haguessin històries. No? Intentar trobar l'equilibri entre fotre canya experimental, entre cometes, o sense cometes, i després que expliquessin històries i que hi hagués el plaer de la lectura. No? Això per mi és importantíssim que qui llegeixi s'ho passi bé, no? Que s'hagi menjat una bona cosa que li hagi sentat bé. La meva relació amb Barcelona és la d'un explorador a la jungla. Llavors, jo des de molt petit m'he pres la ciutat com un espai per descobrir. Sembla que la gent només aplica això quan viatja fora o quan està a la natura, no? Hòstia, anem a perdre'ns per la muntanya, anem a fer no sé quantos, i després dius, hòstia, però tu a Barcelona ho has fet això, fes-ho i ja veuràs, fliparàs. Vas al final d'una línia de metro i et trobes de tot, vas al final de la línia del 24 o del 28 i és espectacular, arribes a un lloc que no has vist en ta vida, amb unes vistes al·lucinants, tens un bareto amb tots els del barri, fantàstic. Llavors, és el títol d'una obra de Bertolt Brecht, A la jungla de les grans ciutats.
ell s'ho prenia com la jungla de per sobreviure, xungo, tal, amb tot el seu discurs brechtià, collonut, però que no té res a veure amb el meu, o sí, però en aquest cas no, i jo m'ho prenc com un espai d'exploració, claríssim. Llavors, explores el llenguatge, explores la ciutat, ho explores tot. Per què has de fer una cosa i no l'altra? Hi ha com una afinitat de creació forta. No tenim res a veure, les nostres escriptures no s'assemblen en res, però hi ha una espècie de voracitat compartida envers l'art en general, no? I tots ens agrada fer moltes coses molt diferents. No? Ara en Pedràs està fent-lo d'en Guillemino, l'Eduard ha fet les mil per tot arreu, des d'instal·lacions al Massar fins a, jo què sé, performances i mogudes. El Gerard, evidentment, fa tot... O sigui, que potser el que compartim més és aquesta interdisciplinarietat, o com li vulguis dir, no? Aquestes ganes de fotre la mà, potinejar per tot arreu. Però generació a generació. Això és una cosa que sempre es construeix a posteriori, molt historiogràfica, molt agafada pels pèls, de vegades. Jo crec que hi ha moltes més influències transversals, verticals en el temps que horitzontals en l'espai barceloní i de generació. Al moment de Bambabà doncs, estàvem allà molt gamberros i amb moltes ganes de fotre canya i fer una obra de teatre, que és una cosa que no havíem fet mai, i ens havien donat l'oportunitat fantàstica al Bonin i l'espai escènic i un espai com el Mercat de les Flors per fer el que ens vingués de gust, no? I llavors trencar aquesta espècie de corser de sou poetes i només podeu fer versos, doncs no, de cap manera, podem fer el que ens vingui de gust. A Fort Moviments hi ha un curro textual molt interessant i de conceptual i de vinga, fota-li, i alhora és un espectacle que funciona com a espectacle, no? Llavors, és el que et deia. O sigui, a través d'una forma més o menys interessant i plaent, t'arriba i et remou i et fa pensar, etc. No? Llavors funciona molt bé. És com tu en passes sense adonar-te'n. I això és el que m'agrada molt d'aquesta obra i de col·laborar-hi. Com que estan posats en un extrem caricaturesc, doncs trobes com amb el mirall distorsionador que et fa veure, hòstia, jo també tal, no? I a més, per la via emotiva hi ha moltes coses que també entren. La necessitat que tinc imperiosa ara mateix és escriure. El que passa és que Barcelona és molt voraginós per mi i em costa molt posar-m'hi. Un escriptor no és res fins que ha fet la seva primera novel·la, no? I no crec que la novel·la sigui el gènere contemporani per excel·lència i tal com es cultiva la novel·la en la literatura catalana avui, bueno, és potser el pitjor gènere que hi ha en català, perquè és molt decimonònic, molt del segle XIX, molt avorrit, molt psicologista, molt, hòstia, tio, amb les coses que s'han fet al segle XX de novel·la d'exploració, perquè no tirem per aquí, que és més interessant, però clar, és més difícil també. Però, per altra banda, m'encanta la novel·la, però m'encanta la novel·la total, el Paradiso de José Lezama Lima, encara que sigui un lloc com l'Ulisses o la saga Fuga de J.B., aquestes novel·les que juguen amb la narrativitat, expliquen una història que es desenvolupa molt llargament en l'espai i el temps, però alhora es permeten totes les llicències que hi ha, no? Llavors, com que m'agrada tant, el pròxim que vull escriure és una novel·la, però és vertiginós, perquè m'agrada molt, però el llistó està molt alt, i llavors ara haig de resoldre-ho posant-m'hi.